Aquest és l'aspecte que presenten els carrers del Raval del Sastre, i és que enguany Fonollosa no celebrarà la seva ja tradicional Nit Viva, un espectacle que recrea durant les festes de Nadal la vida, pagès, oficis i costums de l'època. Un espectacle amb una cinquantena d'escenes que compta amb prop de 200 figurants. Fonollosa ha decidit no celebrar enguany la Nit Viva, ja que no es pot garantir que segueixin les mesures de seguretat i fa difícil mantenir la distància social. Des de la primera onada de la pandèmia, l'organització ha intentat buscar la manera de poder celebrar aquest espectacle, però tenint en compte la gran quantitat d'actors i l'elevat nombre de visitants que tenien en cada representació, han decidit suspendre-la. Quan va començar la primera fase del confinament, ja vam començar a veure que això seria llarg, que seria difícil. Anàvem mantenint l'esperança per veure si d'alguna manera podríem fer o fer menys escenes, però no. Quan ha sigut l'hora i l'hora de decidir, hem vist que era massa complicat, tant pels actors com per al públic que ve, perquè és un recorregut llarguet, 50 escenes, la gent s'hi encalla, les vol veure, triga una hora a passar o més, i llavors això es feia massa complicat. Enguany Fonollosa hauria celebrat la 14a edició de la Nit Viva. Tot i que aquest any els oficis antics, les costums i l'esperit de Nadal no ompliran els carrers del poble com en anys anteriors, l'organització ja comença a pensar en com podrà ser la següent edició de la Nit Viva, que esperen que sigui el 2021. Bé, la gent es conforma, perquè hi ha molta sensibilitat cap a aquesta pandèmia. Jo crec que la gent col·labora molt bé en aquest sentit. Ningú, per dir-ho d'alguna manera, s'ha enfadat ni s'ha molestat de no fer-ho, sinó que és això. Hi ha una presa de consciència important de que cal prevenir i no cal exposar-se a possibles problemes. A banda de la Nit Viva, el municipi de Fonollosa també es queda sense el pessebre vivent del Bages, a les Torres de Fals, un dels més emblemàtics de la comarca. Després de molts anys, 42 anys que es podia anar fent aquestes edicions, doncs igualment l'organització, l'Associació Cultural Recreativa de Fals, ha hagut de decidir que aquest any no és possible. Pel mateix format de l'espectacle, del pessebre, per la seguretat del públic, però també per les diverses famílies que hi participen. En aquell cas també es va fer doncs, un sondeig entre els més de 200 participants que hi ha al pessebre per veure doncs, quina era la predisposició. El municipi de Fonollosa viurà un Nadal atípic, sense pessebre i sense Nit Viva, i esperen ben aviat poder tornar a convertir els seus carrers en indrets plens de màgia nadalenca.